Jo, personalment, el problema més greu que trobo en el meu país és el tema d'educació. Perquè cada persona, quan tenen oportunitat per aprendre, estudiar, segurament que no seran tan salvatges que tenir una pistola i matar la gent, saps? I ho saben que donen valor la vida, donen valor l'altra gent, els seus companys i els seus ciutats, saps? Però com que portem més de 30 anys de guerra, ara no tenim unes escoles, uns instituts que funcionen bé. Sí que ara, en teoria, diuen hi ha democràcies, hi ha, les dones poden ser lliures, però això no és veritat. Perquè et diuen ets lliure, pots anar a l'escola, però si vagis i al camí algú rapta una dona o el que sigui, diu és culpa de dona perquè va sortir de la seva casa. Jo destaco molt és del tema de l'educació, perquè això és el més important de tot. A mi m'agradaria molt i és una esperança meva que en el meu país un dia tinguéssim universitat per tothom, perquè ara sí que tenim universitat, però qualsevol persona no pot entrar a la universitat. Sí que pot entrar les que els fills dels corruptes o dels senyors de guerra o persones que sí, hi ha un quatre persones que amb bones notes poden entrar, però jo a mi no m'importa si tinguis bon i no tinguis bones notes, llavors tu digui, ara tu a muntanya agafa una pistola i lluita perquè no tens bona nota. No. Tots tenim en alguna manera alguna capacitat. Però en el meu país és ara avui en dia passa que molt poques oportunitats pels joves, saps? I no pot anar qualsevol persona a estudiar. Qualsevol jove no pot estudiar. I és un que quan tu vagis i vegis l'interès dels joves, com estan intentant per tu aconseguir anar a la universitat i estudiar, és que és com una bogeria, saps? Estan bojos per poder entrar a la universitat. No és que te dic només noies, que els nois no tenen facilitat. Sí que ara va sortir un 4 anys d'universitat prohibits, però saps que si tu no tinguis feina i la teva família no et pot ajudar, com pots tenir poder anar a universitat prohibits? Jo destaco molt problema molt greu en el meu país, que no tenim prou facilitat per educació, no tenim una bona biblioteca. En tota l'Afganistan, Kabul, tenim una biblioteca que no està bé. No tenim oportunitat per les noies perquè poguessin fer més coses i moure, perquè encara que diuen és democràcia, és un entre cometa i no n'hi ha de democràcia. Les persones que surten a treballar és un quatre dones que amb molt dificultat surten de casa seva, saps? Per tant, això és pau, llibertat i educació. És molt important. El fer projecte de llibre és segut una idea més aviat perquè jo quan vaig arribar a Catalunya i la meva vida sempre ha sigut molt dur, molt difícil i jo tal com vaig viscut i vaig veure que amb qualsevol persona no passava el que ha passat amb mi. No és de l'equació de ser una víctima i ja vaig passar mal guerra i vaig perdre. No, és de l'equació com vaig poder aconseguir, perquè no parlo d'una víctima perquè jo no sóc l'única víctima del meu país. Hi ha milions, saps? Però hi ha molts que quan passi alguna cosa i diuen ara no puc res més que demanar caritat, seure al carrer i demanar ajuda, no? Pues, jo he fet totalment contrari d'això. I per a mi, jo i la meva família d'allà, del meu país, sobretot la meva mare, està molt orgullosa del que vaig fer. I quan
estat a Catalunya, pues, al principi, no, fins i tot no podia anar a l'institut perquè estava acabant d'operacions i estava bastant malalta. Llavors vaig començar a fer cursos de català i hi havia persones, molt professores, molt amables, fins i tot venien a casa meva voluntàriament per ensenyar-me alguna cosa. I que quan vaig aprendre una mica d'idioma, doncs vaig dir, mira, ara sí que per aconseguir alguna cosa i que ara tinc un moment per explicar què m'ha passat, doncs escriuré un llibre i amb el meu llibre doncs ja molta gent ho sabran que no és una qüestió de que si t'ha passat una desgràcia en el teu vida deixis de viure, saps? I tens que lluitar i tens que fer esforços. Pues, jo dic, no, això és un bon consell per a altres joves, no? Sobretot del meu país i aquí, que hi ha moltes joves, no valoren el que tenen, no?